Hola, persones confinades. Aquest és un vídeo d'emergència per ajudar-vos a crear vídeos i a contactar amb els vostres alumnes en aquests dies tan especials. Bé, avui farem un vídeo una mica més llarg del compte i us explicarem com utilitzar el programari per defecte, el que considero que és l'estàndard absolut de l'enregistrament multimèdia, i YouTube. Combinarem aquests dos programes per poder fer gravacions o poder emetre en directe i així poder contactar, en el cas de profes, amb els vostres alumnes. Quines necessitats pot tenir els profes? No ho sé, jo m'ho inventaria, i per això avui aprofitem aquesta avinentesa per estrenar una nova secció. Molt bé, doncs avui tenim la Núria. Hola a tothom. Molt bé, per què et fa falta YouTube? Doncs em fa falta YouTube per connectar-me i xerrar amb els alumnes. De moment has estat gravant uns quants tutorials per dir-los com feu la feina amb el Moodle. No sé, explica-ho una mica. Sí, fer els vídeos em facilita la comunicació amb els alumnes, els explico. M'agradaria això que es poguessin veure les pantalles per poder-los dir on són tots els arxius, i penso que és una manera molt més entenedora que no pas un correu llarguíssim, així, que després quan passes per la línia 3 ja t'has perdut. I fer un vídeo així penso que és molt més aclaridor. Molt bé. I ja n'has fet uns quants. Sí. La gent no ho sap, però n'has fet uns quants. Quin programa ho has fet? Doncs amb un que sembla una estrella ninja. Ho has fet amb l'OBS Studio, que el vam instal·lar ahir i ara ja has fet un bon grapat de vídeos. No sé si t'ha semblat complicat de fer funcionar. En absolut, és bastant fàcil i intuïtiu. Pots gravar la teva cara només, la pantalla sola, o la combinació de la pantalla i la teva cara allà al marge, i la veritat és que és molt fàcil. Quan el vaig veure al principi vaig pensar, ostres, quantes coses, però és molt senzill de fer. Molt bé, doncs fem un tutorial superràpid perquè tothom pugui fer el mateix des de casa. Em sembla bé. Vale. Veureu coses una mica estranyes, veureu la pantalla i tot, perquè normalment quan fem emissions no mostrem tota la pantalla, però avui l'hem de mostrar per ensenyar-vos com funciona el programa que estem utilitzant per gravar el programa. A veure, som-hi. El primer que heu de fer és instal·lar-vos l'OBS Studio. Amb una cerca senzilla ja de seguida us sortirà. És un programa... A veure, un momentet. Aquí estem. És un programa, de debò, considero que en poc esdevindrà l'estàndard en l'àmbit educatiu, perquè és un programa molt complet, molt fàcil de fer funcionar i realment soluciona moltes de les necessitats que tenen els docents. És de codi obert, com us estic dient, és completament gratuït i per tant no esteu pagant res a canvi ni de manera oculta per utilitzar-lo. Amb una cerca ràpida anirem a parar a la web OBS Studio, aquí el tenim. El que hem de fer, nosaltres òbviament, com que estem gravant ja el tenim instal·lat, però ens el descarreguem i és un procés ben fàcil que tots plegats sabem com descarregar un vídeo. Un programa. Ara canviem de pantalla i és quan veureu coses estranyes perquè veureu el programa que estem utilitzant. Un momentet, i aquí teniu un momentet. Veieu, això que esteu veient ara és el programa que estem fent servir per enregistrar tot això. Veieu aquesta imatge infinita que es fica? És perquè està gravant el que grava i és un bucle infinit. Això és el que estem veient nosaltres. Si us fixeu aquí a la part inferior esquerra de la pantalla, teniu el que són les escenes. La Núria us deia abans, és que pots veure la webcam, pots veure l'escriptori, pots veure el que sigui. Doncs nosaltres ho configurem aquí. Creem una escena nova i cada escena té els seus orígens. Els orígens són els recursos. Per exemple, aquesta escena que estem veient ara, veieu que hi ha Brio, que és el nom de la webcam que utilitzem, So, que és el so de la mateixa webcam, però això ja és una cosa molt friqui, tècnica. Si poseu Brio ja us agafarà el so, jo ho faig per separat perquè m'interessa més. I finalment pantalla, que per això esteu veient tot això. Si ho oculto, ja no es veu la pantalla. O, per exemple, el que us deia abans la Núria, que ensenyava un navegador. Doncs jo tinc aquí una escena creada que és navegador i només mostra
només mostra el navegador al Chrome. Que aquí, doncs, bueno, doncs això, només mostra el Chrome. Has de posar cares. Això és un altre preset que tinc, perdó, és veritat que si no... Si no ens talles per la meitat i no ens veiem sencers. Val. És molt fàcil de configurar, és següent, per exemple, quan vull afegir una webcam, em vinc aquí, clico, i, ostres, és veritat, un petit problema que té és que els menús contextuals no es veuen, perquè aquest programa què fa? Agafa una finestra i et mostra tot el que hi ha. Per això ara quan he desplegat el menú no l'heu vist, perquè és un menú contextual i a efectes pràctics és una altra finestra i per tant no les mostra. Això te'n recordes que em va passar i em vaig passar, ja sabeu, els que em coneixeu, ja sabeu que xerro molt, vaig fer un vídeo de 20 minuts i quan vaig acabar el vídeo moltes de les pestanyes que se m'havien obert no se m'havien guardat perquè és això que diu el Vicenç. Ha d'estar en la mateixa... Com ho dius tu? En la mateixa finestra. A la mateixa finestra. Tu pots obrir pestanyes que estan dins la mateixa finestra, però si obres una finestra nova... No es veu. La gent ja no ho veu, perquè aquí el que hem configurat, si veieu, mireu aquí navegador i cara, veieu un altre cop els orígens, és so, la càmera i veieu Chrome. O sigui, ara si obrís una finestra nova del Chrome no veuríeu res. Val, un cop hem... Ho estan veient? Sí, estan veient això, estan veient... No estan veient això que els estem dient. Perquè és justament això. Ara sí. Com que un consell, practiqueu molt, feu molts vídeos, el primer us sortirà una mica així, el segon ja anireu detectant aquestes coses que per mi seria... Bueno, que ahir jo no hauria dit que hauria detectat això. El Vicenç us ho torna a explicar. Coses del directe. Que no és directe, ara farem un directe, val? Un moment, que ens estem enrotllant molt. Doncs el que us comentava, en aquesta... És que clar, la que la clico és el que veiem. O sigui, el que comentava, cada escena té els seus recursos, vosaltres els heu d'afegir aquí, practicar una mica abans de gravar el vídeo i així no us trobareu amb contratemps. Què anem a fer, Núria? No ho sé, Vicenç, explica-m'ho. Tu em deies, és que a mi m'agradaria fer un directe amb xat amb els alumnes. És veritat, un directe... Bé, ja sé que hi ha altres eines, que hi ha el Hangout, el del Gmail, hi ha l'Instagram, etc. Però... L'Instagram? Sí. És un directe que també pots fer un directe i et poden anar veient. Però jo pensava que podríem utilitzar el YouTube, o YouTube, perdoneu el meu anglès, podríem utilitzar el YouTube en directe i qui tingui dubtes sobre el que estem dient, doncs van sortint els comentaris allà sota i els anem contestant. Pensava que seria, per ara, temporalment, una solució bastant ràpida per poder resoldre dubtes que, si ho fem per correu, s'allarguen, com ho estic fent jo ara. Som-hi, va! Ei, anem a crear un directe a YouTube. Som-hi. Què fem? Ens posem en el navegador i obrim, atenció, una pestanya nova i ens anem directe a YouTube. Val, un momentet, deixeu-me fer una petita cosa perquè si no veiem el que estem fent. Val. Doncs això, estem a YouTube, ens n'anem... Caram, si em passen de coses en aquest món. Ens n'anem aquí dalt, veieu el botonet aquí, i diem emet en directe. A veure, aquí hi ha una cosa... A veure, un moment, que ens surt tot això, però vull explicar una cosa. Seria molt més fàcil, segurament, dir me'n vaig a YouTube, connecto la webcam i emeto un directe. És una opció. Ho podeu fer si l'únic que voleu fer és parlar amb la gent i xerrar amb ells i que us veguin i comentar-los coses. No cal que feu l'OBS Studio, que us l'instal·leu i tot això. Us aneu directe a YouTube com hem fet. Aquí, en aquesta finestra que estem veient ara, li dieu nova reproducció en directe, següent, i amb la vostra webcam estareu emetent en directe, és així de fàcil. Tindreu un xat, podreu parlar amb les persones. El que estem fent ara amb la Núria és per si volem ficar-hi més recursos. Si la missió la fem a través de l'OBS Studio, ens podrà permetre ensenyar-los navegadors als nanos, ens permetrà ensenyar-los fotos, ens permetrà ensenyar-los materials. Exacte. Que és més complicat? Sí, però és més complet. Si només voleu parlar, mireu aquesta pantalla aquí, ara fem nova emissió en directe i ens fotríem a emetre en directe. D'acord? Però no és el que volem fer. Per tant, el que farem és... No ho he dit gens bé. Nova emissió en directe. Un moment, Aquí li creem un...
No, sí, Descripció ja la posarem més tard. La miniatura... A veure, posem-li una miniatura personalitzada d'aquestes... Un segon, Ja estem. És el que està passant. Veieu el ratolí que es mou per dalt a mà esquerra? És que el Vicenç té una altra finestra que justament no és la mateixa pantalla que vosaltres i no es veu. Això, l'experiència... Aquí parla la veu de l'experiència. No, però aquest error el vaig fer. Creo la reproducció. Val? Fixeu-vos aquí dalt, que posa... Epa. Ja no ho posa. Hi havia diferents opcions, que era crear càmera web, que és el que us comentava, o això altre. Fixeu-vos que aquí tenim un menú. Val? Doncs aquí sota hi ha una clau generada automàticament. Aquesta clau la copio, no la mostro perquè si no ens podríeu hackejar i vendre totes les nostres fortunes, que són moltes. La roja. Copio aquesta clau, veieu, clico copiar i me'n torno a l'OBS Studio. Val? Mireu, aquí tornem a estar. Es veuen coses rares. Aquesta pantalla flipa una mica. Me'n vinc a configuració. Merda, ho tapo amb un momentet, També es pot fer des d'aquí dalt. Fitxer, configuració, i ara no sé si es veurà... Sí que es veu, perfecte. Mireu, a directe, el que fem és triar a servei, triarem YouTube, al servidor ja deixem aquest perquè és el que ens interessa, i aquí enganxem aquesta clau que acabem de copiar allà. D'acord? Apliquem, d'acord, i això està a punt. L'OBS Studio, ara he de canviar de vista, deixeu-me a veure com ho puc fer això. He de canviar de vista, un momentet, perquè si no, el que us estic ensenyant està just a sota de la nostra cara, i no ho veuríeu. Vale, ara em sembla que sí que ho veieu. Aquí, estem gravant, per això es veu atura, si no estigués gravant no ens deixaria aturar, i just a sobre posa iniciar la transmissió. Clico iniciar la transmissió. 3, 2, 1... Val, en principi, això està... Epa, quines bestieses! Això està emetent. Ara ens n'anem a la vista navegador per ensenyar-vos-ho, i aquí YouTube aviat ens haurà de dir «Ei, estic rebent dades. Hauria d'estar rebent dades». Veieu, posa connexió excel·lent, i en breu ja es veurà la previsualització. Encara no estem emetent. O sigui, aquesta imatge està arribant als servidors de YouTube, o sigui, YouTube ja l'està rebent. Ara, en aquest botó d'aquí dalt a la part dreta, li diríem emet, i en el moment que diguem emet, estarà públic. Ostres, en directe fa respecte. No sé si vaig Fas els honors? preparada. Estem molt guapos. A veure... Quan vulguis, Vicenç. Va, Foli. Emetem en directe. S'està iniciant la visió en directe, veieu? Estem en directe. Un moment, deixeu-nos posar... Un moment. Molt bé, això és un directe de confinament. Ara el que farem és anar-nos a YouTube, amb aquesta finestra que tenim oberta, per veure el nostre directe en directe. No sé si explotarem internet si fem això. El meu cervell sí que ha fet... Va, mireu, obrim una nova pestanya aquí, ens connectem a YouTube, ens n'anem al nostre... Un moment, sí, que si no ho ensenyo no ho veu ningú. Exacte. Un moment. Vale, estem a YouTube, ens n'anem al nostre canal i en teoria avisarà de que ei, està emetent en directe, i es veu aquí la miniatura del vídeo. Ara no sé què pot passar, no sé si s'acoplarà el so, si s'explotarà, penjarem internet i estem experimentant. Tota aquesta gent tancada a casa sense internet per culpa nostra, t'imagines? On he de clicar? Al vídeo, a veure què es veu. Sí, bueno, qualsevol lloc, clica. I ara, en principi... Ostres! Quina vergonya! Vale, estem a YouTube, ens n'anem al nostre canal i en teoria avisarà de que xerra molt, fa molt soroll, en directe i fa molt soroll. Vale, fixeu-vos, a la part de la dreta posa el xat s'ha desactivat per aquesta reproducció en directe, i nosaltres, si volem parlar amb els alumnes... Volíem tenir un xat
Connectat. Ves a la pestanya de control de reproducció, A veure... veus? I ara te'n vas a... Un moment, és que aquesta cosa ens tapa. Espera, deixa que marxi. A clic edita, veus això? Edita... I... No, Ara ja no, t'he desaparegut t'he allà. enganyat. Aquí, a A la a roda... l'engranatge. Xat en directe. Xat en directe. Activa el xat en xat directe. en directe. I això s'activa... Oh, Fent a la dreta. ho havíem d'haver fet abans, persones sàvies. Ho havíem d'haver fet abans, perquè ara crec... Qui no remena, em van dir un dia... A veure, em deixes mirar una cosa? No pren. Per què no ens ho deixes fer? Aquest vídeo conté promocions? No. Permet l'inserció? Sí. Xat en directe. El xat s'ha desactivat per la reproducció en directe. Important. Ho hem de fer abans. Sí. Abans d'emetre... Jo és que el que havia fet era desactivar-ho. En una emissió en directe fer clic i desactivar-ho. Que no sabies que no es podia activar. Vols que ho tornem a fer? Sí. Doncs vinga. Tornem a fer. Fem una emissió nova. Desa. Finalitza. Finalitza. Vols finalitzar? Sí que volem finalitzar. Com se t'han Tampoc de dir ens les està coses? mirant ningú. Com que no? Espectadors simultanis un, que érem nosaltres mateixos, però era un. Un moment, tornem-hi. Ignora, no ho volem editar. Hem d'anar a la... Va, fes-ho tu. Va, Nova a veure si ho he reproducció- après. Nova reproducció. No, primer no, això, no. el xat, No. Cancela. Cancela. Nova reproducció en directe. nova reproducció en directe. Ara s'obrirà aquella finestra, et dirà si vols copiar les dades d'una d'antiga o fer-ho de nou. Veieu un moment, el que deia abans, aquí, si féssim càmera web faríem el directe amb la càmera web i ens saltaríem tot això de l'OBS i tot això. Estem bé. Ens Nova n'anem a- reproducció en directe. Posa un títol fantàstic. Ostres. Prova. No, prova no. Emetent, en directe, Ara vinc. per segon cop. Ostres, Vicent, no em deixes aquí sola? A veure, sí, s'ha creat per nens. Hem de penjar una miniatura personalitzada que m'has d'ajudar. Aquesta mateix? Sí, Era aquesta? sí. La pujo. I ara el del xat. M'has d'ajudar. No, encara no hi hauràs. On he d'anar? Següent àrea crees la reproducció. Crea una reproducció. Ara sí que ens n'anem Aquí. a l'engranatge. Xat en directe. Ara sí. Eh? No? En aquesta reproducció en directe. Per modificar els moderadors... A veure si serà que el canal no té prou seguidors com per... No tenim seguidors. Un moment. A veure, és que és molt estrany. És molt estrany perquè és just aquí. Mira, com que s'ha creat per nens, algunes funcions és que m'ha estranyat molt que ens ho deixés fer, perquè nosaltres ens vam trobar en una emissió en directe a la universitat i teníem el xat obert i el vam treure, perquè, bueno, trolls d'internet i el vam treure. Doncs això de que no hi hagués xat és perquè has posat que és un vídeo per nens. Algunes funcions, com ara els anuncis personalitzats del xat en directe... D'acord, doncs... Què fem? Fem trampes? Clar, sí, fem trampes perquè el que necessitem és contactar amb ells. A més, no són nens, són joves, no? Són joves, nois i noies. Nois i noies. Són joves. Ja el tenim activat. Va, continua tu. Oi que sí? Ja el tenim. Això vol dir que està activat. Desem... M'has d'ajudar perquè s'està exacte. No, hem de copiar el codificador. Copia. El primer que hem de fer és posa en mode escriptori perquè veguin el que fem. Ara, Fes gran l'OBS. aquesta... Estic aprenent sobre la marxa, gent. Val, ja està bé. Ep, se m'ha escapat. Bueno, ja està bé. Pensa aturar l'emissió d'abans perquè m'he descuidat de fer-ho. Aquest- Aturar l'enregistrament, no. Atura Atura l'emissió. l'emissió. Ara ens n'anem a configuració. Aquí dalt? Sí, o per aquí però aquí baix. baix també ho tinc, Sí, és veritat. exacte, és el mateix camí. És veritat. Abans ho hem fet per dalt perquè hi havia Exacte. les imatges a sobre. Directe. Directe, I aquí a sobre, això, ho suprimim. i clic de la dreta i enganxes. Sí. Aplicar? No. Aplica. Sí, d'acord. Vale. Molt bé. I estem a punt. Pitja, iniciar transmissió, compte que això, insisteixo, que no és que ho vegi la gent, sinó que ho estàs enviant als servidors de YouTube i després aquí Ara, què he de fer? canvia navegador. Navegador i cares? Val?
Ara aquí, mira, ja ens diu connexió excel·lent, això vol dir que ja està arribant dades i d'aquí un moment ja ens començarà a previsualitzar. I un cop passa això, doncs ja podríem... Mira, ja li arriba senyal, s'ha activat el botó d'emetre en directe i ara podríem emetre en directe. Comencem? Sí. A veure, quins nervis. Per segona vegada. Segon directe. Segon directe, que més està en directe, que està en d'un directe. moment. Dispara la... Bueno, no és tan difícil. No és tan difícil. Ara sembla que sí, però ens hem atabalat una mica... Amb el tema del xat. Amb el tema del xat, està bé. Vull dir, són coses del directe que anem aprenent i que vosaltres també podeu tenir en compte. Anem a veure com es veu el xat. Anem a veure. I hem de canviar... Amb tantes pestanyes que tenim aquí obertes, això és un caos. Emetent en directe per segon cop. Aquest és el títol que hem posat. Exacte, però així sabrem que és el segon. Val. El directe que anem aprenent i que vosaltres també podeu tenir en compte. Jo tinc aquesta cara, en sèrio. I jo tinc aquesta. La gent em veu així. Val. Mireu, fixeu-vos ara. Aquí a la dreta tenim el xat. Val? I aquí qualsevol persona, a veure, deixeu-me agafar el mòbil. No, tinc l'ordinador. Deixeu-me agafar un moment. I qualsevol persona que es connecti podria dir coses agradables, com sempre. Sí, sempre. A veure, un Estem momentet... amb una finalitat educativa. Un momentet... Quina emoció tan gran. Jo puc escriure alguna cosa? Sí, però series tu mateix, és per Bueno, però els hi dono la benvinguda. Val. Som-hi. I aquí estaria genial que en aquest apartat d'aquí els alumnes poguessin anar escrivint dubtes del que tu vas explicant en la teva emissió en directe. Seria genial. Jo penso que és una bona eina educativa per tots els docents que estem confinats i que d'alguna manera volem contactar amb els nostres alumnes i els correus són molt feixucs, de veritat que sí. Algú ha enviat un missatge. Molt bé, un tal Vicenç Sallés ens què ha diu? dit hola! Ostres, quina persona tan amable. Hola Vicenç, a veure si ens contesta. Hola Vicenç, ens estàs seguint i ens estàs escoltant correctament? Què dirà? Sí! Diu que sí! Molt bé! Molt bé, quina passada, no? Vicenç, perdona, simultàniament aquí es poden connectar tantes persones com vulguin, no? Sí, clar. Doncs, genial. Només què hem de tenir? Perquè si ara sóc un docent que ens està veient, què he de fer per fer-los arribar amb els alumnes perquè puguin escriure al xat? Doncs l'enllaç de l'emissió, ens n'anem al... A veure, el navegador el tenim aquí dalt, es fa estrany anar veient això. Val, aquí a la part superior, doncs és això, és un vídeo normal de YouTube, copiem l'adreça, i és això que compartim. Després, tots ells tenen... Es veu? Sí, copia-ho. És això? Però no s'està S'ha veient? enganxat algú estrany aquí, bueno. No s'està veient? El que no s'està veient? Per aquí? Perquè està tallat, val. No ens està veient el que estem fent. És igual, o si no, aquí baix, a la part inferior, hi ha el botó comparteix i el que et donarà és l'adreça del vídeo, el copies i el comparteixes. I amb això estic molt convençut que es necessita tenir usuari, però em sembla que els nanos tots tenen usuari de YouTube, sigui il·legal o il·legal, perquè són per edat segurament no ho poden tenir, no? Però ja em diràs quin nano no té compte de YouTube. Jo, bueno, amb això tampoc m'hi ficar perquè desconeixo. Molt bé. Doncs el que hem vingut a explicar-vos amb aquesta emissió en directe i tot aquest vídeo és això. Professors confinats, docents confinats, que estigueu a casa i vulgueu contactar d'alguna manera o altra, vulgueu explicar-los coses als vostres alumnes, és possible i és senzill. Espero que estigueu tots bé i cuideu-vos. I fins a la pròxima. Fins a la propera!